m'estranya aixina dona gust començar una nit més tan calurosa, el programa més divertit, més marxós i més ardent de la costa est. I estic parlant del nostre de Calor, on esta nit donarem la benvinguda més calurosa als xics i a les xiques que ens acompanyen, els futurs models masculins i femenins del nostre programa. Benvinguts! Eduard i Maria, primers representants de la primera localitat d'esta nit, Torreblanca. Una parella que d'ací a un ratet podrem veure si tenen el mateix aspecte per dins que per fora. Continuem en la segona localitat i els seus representants. Pedreguer, ell opta a aquest títol de Mr. Calor 99, Santiago Santi, pels amics, i ella al títol de Miss Calor 99, Denis. Tercera parella de la nit, Raquel e Ivan, representants de la localitat Villalonga. D'ací a uns momentets, en calor, podrem veure l'art que tenen a l'hora de desfilar, quasi sense roba, perquè trauran del seu cos eixos tratges que porten. I per últim, localitat Sant Fulgenci, els seus representants, Adriana i Julio. Benvinguts a vosaltres també. Els cossos més fogosos de l'estiu. Per cert, ens agradaria conèixer quin és el seu signe zodiacal, el de la seva localitat, i conèixer com estan esta nit els astres. Sí? Anem a escoltar atentament a la nostra companya Adela Ferrer. Avui, els primers concursants han vingut de Sant Fulgencio i pertanyen al Sagitari. Els allumena una estrela que en àrab s'anomena la favorit dels afortunats, així que aquests molta sort tindran. Continuarà Vilallonga, que pertany a l'Escorpí, el signe de la passió, exigents però constants, fidels i prou absorbents, això sí, són insaciables, famolencs per a l'amor, amb molta bravor, són únics, com un licor molt ardent. Després vindrà Torreblanca, un poble de la balança, artistes, actius i contradictoris. No ho fan per la discussió, sinó per posar cada cosa al seu lloc. I les xiques sempre van de 5 en 5 i sembla que diuen «Mireu quina cara que tinc». Entraran després els de Pedreguer, del signe de la Verge, des que volen fer-ho sempre tot a punt de 11. Suposem que ja sabeu que a Pedreguer tot ho sabem fer i que per allà, qui més qui menys, es dedica a rellotger. Moltíssimes gràcies a la nostra companya Adela Ferrer. I ara anem a cantar, a ballar i a passar-ho la mar de bé en la companyia dels nostres participants. Modalitat la de cançó, perquè nosaltres, així en el nostre concurs, busquem el millor intèrpret per tota la comunitat valenciana. Ell, Javier, ha vingut a representar a la localitat de Torreblanca i l'escoltarem cantar una cançó de Los Rebeldes. Benvingut! Que agobio de verano, tengo el cuerpo empapado en sudor. Se me queda casa encima, ya no aguanto el calor. La vida ya no es vida en la ciudad. Llegó la hora de cambiar asfalto por mar.
cansado de vivir en una jaula como un animal. Quema ropa y el invierno y prepárate para viajar. Que la tierra prometida está más cerca de lo que puedes pensar. California ya no existe, el sueño acabó, pero yo sé de un lugar donde brilla el sol. Déjame llevarte este verano donde está la acción. Mediterráneo, ruta de calor. Mediterráneo, al templo del sol. Mediterráneo, noches de luz y color. Mediterráneo, tierra de pasión. Mediterráneo, ruta de calor. Mediterráneo, eterno verano sol. Si buscas sensaciones, aquí hay algo realmente especial. Si quieres un paraíso, esto aquí lo vas a encontrar. Si buscas algo que el dinero pueda comprar, y si quieres ver a mezclar y nada, no hay mejor rincón en el planeta si quieres soñar. Nos veremos en Ibiza, en Mallorca, en Luis y Mahón. Bailaremos en Valencia, en Alicante, en Gandía y Benidorm. Desde las Calas hasta Playa San Juan, en cada que este sitio es Playa Libertad. Seremos elegidos en el templo del mar. Mediterráneo, ruta de calor. Mediterráneo, al templo del sol. Mediterráneo, noches de luz y color. Mediterráneo, tierra de pasión. Mediterráneo, ruta de calor. Mediterráneo, eterno verano sol. Continuem en el segon candidat a aquest títol per a que siga el millor cantant de la nostra comunitat valenciana. Cantarà una cançó de Rocío Dúrcal, perquè aixina és coneguda en la localitat, en la vostra Pedreguer. I ella, si en l'escenari de Calor, Calor, s'anomena, i en la seva vida, realment, Begònia. Benvinguda! Perdido la esperanza de tenerte entre mis brazos y ese día de llegar. Desde hace mucho que me gustas y lo que me gusta obtengo con toda seguridad. Yo no he perdido la esperanza de que un día tú me quieras y algún día me querrás. Tarde o temprano serás mío, yo seré tuya algún día, lo tengo que lograr. Que conste amor que ya te lo advertí, que no descansaría hasta que seas mío no más. Pues tú me gustas de hace tiempo, mucho tiempo atrás. Me gustas mucho. Me gustas mucho tú. Tarde o temprano seré tuya, mío tú serás. Me gustas mucho. Me gustas mucho tú. Tarde o temprano seré tuya, mío tú serás. Este amor que ya te lo advertí, que no descansaría hasta que seas mío no más. Pues tú me gustas de hace tiempo, mucho tiempo atrás. Me gustas mucho. Me gustas mucho tú. Tarde o temprano seré tuya, mío tú serás.
nosaltres sí que ens agrada escoltar totes les veus que n'hi ha magnífiques en la comunitat valenciana, però també n'hi ha uns models que volen estar així esta nit desfilant en calor. Abans ens havia dit que estarien quasi sense roba ara mateix. És el moment de veure-los. Benvinguts als 4 candidats al títol de Mr. Calor 99. Que desfilarà esta nit, com vostès poden veure-lo ara mateix, és Eduard. Opta aquest títol, Mr. Calor 99, i representa la primera localitat d'esta nit, Torreblanca. Busca un home per a un lloc que és tot un repte. Edat, de 18 en avant. Perfil, persona altament qualificada per al lloc. No es necessita experiència. Sense por a la passarel·la, als focus i a les fans. Sí, busquem una persona especial perquè ocupe la difícil missió de ser Mr. Calor 99. D'esta nit, Pedreguer, el seu representant, Santi. Fins ara, tots els homes tenien una regla en comú. Deixar-se la tapa del vàter obert. Ara, les coses han canviat. I arriben els Mr. Calor que tanquen la pasta de dents. Baixen el temps, no deixen llandes de cervesa. I és que, a banda de cos i figura, esta generació està ben ensinistrada. Dones, les coses estan canviant per a nosaltres.
nou en el nostre programa. S'anomena Ivan, representa la tercera localitat d'esta nit, Vilallonga. Quines són les teues aficions? Què esperes del futur? Com t'agrada l'arròs? Estàs casat? Tens fills? Ronques? Eres gelós? Eres membre d'alguna secta? Conta-me-ho. Necessites saber-ho tot de tu. De la localitat de Sant Fulgenci i s'anomena Julio. Baby, take off your coat. Real slow. Vaig a predir-te el futur immediatament. El dia es presenta molt positiu. Intensa vida social. Facilitat per a conèixer gent nova. Gran prosperitat en qüestions professionals. Possibilitat de guanyar algun premi. I l'oportunitat de fer-te amb el títol més desitjat de l'estiu. El de Mr. Calor. You can leave your hand on. Oh, oh, baby. You can leave your hand on. You can leave your hand on. Go over there, turn on the light. No, all the lights. Come back here, stand on the chair. Ooh, baby, that's right. Raise your arms in the air. Now shake 'em. You give me reason to live. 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 Moltíssimes gràcies, xics. Després tenen la paraula els membres del jurat per a saber qui serà el guanyador. Perquè encara en la modalitat de cançó ens quedem per escoltar dos localitats i, lògicament, els seus representants. Continuem en la vostra Vilallonga. En este cas, tot un Rafael que apareixerà ara mateix en l'escenari de Calor Calor. Benvingut, Carmelo. Mirándote a los ojos, juraría que tienes algo nuevo
cerca. Empieza ya, mujer, no tengas miedo. Quizá para mañana sea tarde. Quizá para mañana sea tarde. ¿Y cómo es él? ¿En qué lugar se enamoró de ti? ¿De dónde es? ¿A qué dedica el tiempo libre? Pregúntale. ¿Por qué ha robado un trozo de mi vida? Es un ladrón que me ha robado todo. ¿Y cómo es él? ¿Y en qué lugar se enamoró de ti? ¿De dónde es? ¿Y a qué dedica el tiempo libre? Pregúntale. ¿Por qué ha robado un trozo de mi vida? Es un ladrón que me ha robado todo. Arréglate, mujer, se te hace tarde. Sí, i se nos farà si no donem la benvinguda a la següent participant, que en este cas representa Sant Fulgenci, última localitat d'esta nit. De veritat, allí, en la seva localitat, diuen que és una autèntica Anna Belén. Escoltarem i a veure si és veritat en la veu d'Èrica. Benvinguda. Esta es la historia de un sábado de un mes y de un hombre sentado al piano de no importa qué viejo café. Estaríem tota la nit escoltant la veu d'Èrica i la de tots els nostres participants, però com vostès ja saben, tenim altres modalitats en el nostre programa. Com és el moment de tornar a veure aquestes xiques tan magnífiques, tan boniques que tenim en la comunitat valenciana, i estic parlant de les futurs models valencianes del segle XXI. My mind, love, what a tale my thoughts would tell, just like an old-time movie. Primera dona
ara mateix, en el mig de l'escenari de Calor, Calor, una tocalla, Maria, i representa la primera localitat d'esta nit, Torreblanca. Rebut moltes cartes reivindicant la igualtat entre els místers i les misses Calor. Des d'ací agraïm la preocupació dels espectadors per les nostres xiques, però és que ens diuen que cal equiparar el vestuari de les misses i els místers, i que les xiques només han de portar la part de baix dels biquinis, que això és discriminació. Em pareix que això no és traure la cara per les nostres xiques, sinó traure la cara dura. Ni la Caputxeta Roja, ni la Bella Dorment, ni la Sireneta, ni la Ventafocs. Per tal que el teu fill tinga somnis dolcets, llegeix-li el seu conte favorit. Això diuen que era una xica que després de superar moltes proves i guanyar els roïns, va arribar a Calor, Calor. Maria, Denis, la tercera participant, Raquel i Adriana, 4 noms, 4 xiques, que només una d'elles serà la guanyadora també, un dels nostres Mr. Calor d'esta nit i un dels cantants. Per favor, és l'hora de que pugin a l'escenari tots ells per així estar al seu costat i que vostès se'n recorden de tots. I algo que tenim que recordar-los és el número de telèfon per a vindre a participar i ser com un d'ells. Volen saber-ho? Sí? Ahí lo tenen. Els guanyadors de Calor, Calor passaran uns dies de vacances a les Illes Balears. Li agradaria fer este viatge? Només ha de telefonar per a participar en el nostre programa. Busquem els models de passarel·la del segle XXI i els millors cantants i imitadors de la Comunitat Valenciana. Ja ho saben, 374 0276 per a vindre a participar a Calor, Calor. És l'hora de conèixer els 3 guanyadors d'esta nit. Comencem en la modalitat de cançó. Moltes gràcies, Pep. El guanyador, o guanyadora, perquè és una dona, és Erika, que ha representat a Sant Fulgenci, l'última localitat en eixa veu tan magnífica, recordant a Anna Vélez. Ara anem a recordar-la nosaltres. Toma el vaso y le tiemblan las manos, apestado entre humo y sudor, y se agarra a su tabla de náufrago, volviendo a su eterna. ¡Ay, quina veu
veure si almenys estan així en calor, se pega alguna servidora algo dels nostres participants. Com també es podria pegar o pegar-nos veritat, Erika, i aquestes coses que tenen, en este cas, el Mister Calor d'esta nit. Anem a dir-ho juntetes, sí, 1, 2 i 3. Vinga, ha representat a Torreblanca i li diuen Eduard, el guanyador d'esta nit. Quin cos més fogós, quin somriure que té. Miren, anem a veure-lo novament. Arriba el moment de conèixer que de les 4 sí que és només una serà la guanyadora. No vaig a enrotllar-me més per a dir-los que ha tornat a repetir una localitat, Sant Fulgenci, i la guanyadora és Adriana. Mírenla, superemocionada. És que, hija mía, has desfilat, que mira't ahí. Enhorabona als guanyadors d'avui. Moltíssimes gràcies a tots els nostres participants que almenys ho han intentat, i també gràcies al magnífic públic que esta nit ens ha acompanyat així en calor. Moltes gràcies a tots vosaltres, sou els millors de tots els que hem tingut. Els espero demà, així, en calor. Gràcies per vindre.